En aquest episodi descobrirem l'empremta de l'arquitectura xinesa en una mesquita. Caminarem a la recerca de iurtes aïllades i viurem la tradició d'un festival local. Som Lluís i Núria i això és Bon dia des de Karakol, el llac Karakol a Kirguistan. Ahir vam tenir un dia molt llarg de viatge, unes 7 hores i mitja, des de Bishkek fins aquí. Finalment vam arribar a una casa familiar, ens va agradar i ens vam quedar. Crec que l'hem encertat, perquè aquest matí, entre altres coses, ens han preparat l'esmorzar. És la primera vegada que ens preparen l'esmorzar, estant de viatge. La primera vegada que ens ho fem nosaltres. Una miqueta de pa. Això me sembla que és mermelada casolana de grosella, perquè fora he vist que en tenen. Que dolça, que bona. Bé, i ara fent el cafè podem explicar una mica la ruta d'ahir. Ahir vam sortir de Bishkek al matí i vam anar cap a... On estem? Que hem perdut? A Karakol. A Karakol. Karakol queda a l'altra punta en un llac molt gran que es diu Issyk-Kul. Però la carretera està en molt mal estat, un itinerari que en temps normal solen ser com a 5 hores i mitja màxim, ens va costar 7 i mitja i pegant bots contínuament. Vam arribar trinxats, no teníem guest house, no teníem allotjament, vaja, així que vam agafar les motxilles i a caminar pel poble. Finalment vam trobar aquesta casa, ens va agradar, la família ens va agradar i la veritat és que estem molt bé. I avui, pues, si el temps ens deixa, visitarem Karakol. Karakol. Molt bé, ja us ho hem explicat. Ara, temps pel cafè. Anem a visitar la ciutat de Karakol, a veure què trobem. Hi ha una església de fusta, una mesquita. Anem a visitar-la. Vinga, som-hi. Karakol és una petita ciutat que ha crescut amb el turisme, està envoltat de muntanyes, molta gent ve aquí, especialment per fer trekking. Nosaltres ja la vam visitar fa 10 anys i no era ni de llarg el que és ara. En prou feines hi havia 2 o 3 hostels, un restaurant, una cafeteria i 2 botigues on comprar, pues, ara se'n riureu, però un paté que va resultar que van ser paté per a gats i ens vam acabar menjant. No havia res més. No havia res més, vull dir, era això. I ara, pues, és el lloc més popular de Kirguistan, però els preus continuen sent continguts. Kirguistan és un país barato, és un país muntanyós, qui li agrada fer trekkings. A l'estiu, que aquí fa fresca, que vingui, perquè realment la gent és molt maca també. Una de les visites imprescindibles a Karakol és la mesquita d'Ungan. Va ser construïda entre el 1904 i el 1907 i va ser finançada per Ibrahim Azza, tot i que el seu nom real era un nom xinès. Ma Yutong va contractar un dels més famosos arquitectes de Beijing i amb treballadors xinesos van construir esta mesquita seguint les línies arquitectòniques de les pagodes xineses. El sostre està aguantat per 42 pilars i durant l'època soviètica, entre el 29 i el 47, la mesquita es va usar com a magatzem. Al 1947 la comunitat islàmica de Karakol la va tornar a recuperar com a lloc de culte. I és d'estil xinès per això, perquè el que la finançava... I a l'altre cantó de la ciutat hi ha l'església ortodoxa russa
I podem intuir que ja estem arribant per la quantitat de botigues que hi ha en les que es venen flors. Com veiem, a Karakol hi conviuen, igual que la resta del Kirguistan, dos veïns ben diferents, musulmans i cristians. La bonica església de Karakol fou construïda tota en fusta i com a peculiaritat no s'usà ni un sol clau metàl·lic, ja que Crist fou crucificat en claus. I per entrar hauré de complir el ritual, cobrir-me els cabells. A les esglésies ortodoxes sempre hi ha un penja-robes o un cistell per a cobrir-te el cap. Hi ha caparins. Vaja, sembla que totes les flors de les botigues estan aquí, davant de la Verge. I aquí darrere hi ha l'iconostasi, també cobert de flors. I la cúpula de fusta que es pot veure des de fora tan bonica. El dia següent anem a visitar Jet Yoguz, situat a només 20 quilòmetres de Karakol. És un entorn de natura tranquil i autèntic, amb prats extensos i iurtes tradicionals. Els kirguisos han estat, tradicionalment, un poble nòmada. Amb l'arribada dels soviètics, foren obligats a marxar cap a les ciutats i a sedentaritzar-se. A l'estiu, l'herba fresca creix als prats i les famílies retornen a les muntanyes amb els seus ramats, recuperant, per uns mesos, el seu ancestral estil de vida. En els darrers anys aquesta zona s'ha popularitzat també pel turisme. A les iurtes, a més de tindre els ramats, s'ofereixen allotjament i algun servei com muntar a cavall, tir en arc, alguna cosa que els complementi als ingressos anuals. Les iurtes tenen fins i tot un sistema, un vàter, que és aquest, molt natural, anem a veure com és. Aguantarem la respiració, per si de cas. Doncs tan simple com un forat al terra i ja està. Què et sembla això de Jet Yoguz? Welcome to Kirguistan! Molt bonic, és idíl·lic. Ver les iurtes, les vaques. Falta veure cavalls ara. Anem a veure si ho veiem més endavant. Vinga, a veure si es veiem més endavant. És l'hora del pícnic. Què tenim? Doncs tenim pa i formatge i unes anous, unes ametlles. Bueno, bé, el que se sol menjar en un pícnic. El pa tradicional sempre és molt bonic i molt bo. El formatge tradicional. Aquí estan els cavalls. Estan tots aquí, no sé si és perquè tenen un potrillo dintre en un tancat i estan aquí com a protegint-los. Això s'anima. Crec que estan una mica alterades. I ja refent el camí de tornada, ens sorprenen aquestes formacions rocoses tan espectaculars. S'anomenen els Set Bous. Avui hem vingut al poble d'Irtik,
que està a pocs quilòmetres de Caracol, per veure un festival tradicional. A veure què tal és. Doncs sí, a veure què tal, perquè sembla que no ens vulguin deixar entrar. Al costat de la porta ja ens demanen per fer-nos una foto. I una altra. I una altra. I una altra. I una altra. Sembla que som part del programa oficial. Vinga, doncs, anem a veure el festival. El Festival Tangor vol mostrar la riquesa cultural de les comunitats que hi conviuen a la zona. Kirguisos, kazakhs, uigurs, dungan. Ho fa mitjançant les seves danses tradicionals. I també amb una mostra de la cuina local. Aquesta és una de les típiques parades on hi ha menjar típic d'aquí, menjar tradicional. No cal dir-ho que jo m'ho menjaria tot perquè són dolços. Aquesta és una iurta tradicional i ens han explicat que el poble de Urduk habita la comunitat d'Ungan, que és la que dona nom a la mesquita de Caracol, la mesquita blava. Anem a veure com és una iurta per dins. És una iurta de demostració. Sol haver la cuina al mig per a que pugui respirar i treure el fum per dalt. I sol estar envoltada de teles també per protegir-se del fred. Un dels trajes típics que estic veient i pel pentinat, la cara, el maquillatge és xinesa. La noia és d'aquí, però el vestit tradicional és xinès. I és que estem a la vora, toca mateix. Mayda. 40 so'm berdik, saltanat 40 so'm var, berdik. Aquí tenim uns plats tradicionals, uns noodles, amb molt de xili. Aquí hi ha altres plats preparats. Porten carn, és una mena de sopa, jo diria que és lakman, els fideus amb molta carn. Pollastre. Això no sé si està cuinat o preparat per cuinar. I elles van vestides de forma tradicional. Això també és una mena de noodles. Лаз, это дюцай лаз тоже. Tot bastant picant. Very good, no? Can you try it? It's so good. Yeah, but it's too much spicy for me. Okay. S'ha fet l'hora de dinar, hem comprat uns fideus tradicionals que ara us mostrarem. Hi ha dos tipus de fideus, sembla. Aquests, grocs, deuen ser blat, i aquests blancs, que deuen ser D'arròs. d'arròs. Bueno, Estaria bé tenir una cullera per menjar la sopa, però... Suposo que l'haurem de xurro pel final. Estan bons. Estan freds, però estan bons. Calents estarien més bons, segur. molt bo, és una sopa freda, no és especiada, i els fideus es nota que són casolans, són molt suaus. Molt suau. Bueno, anem a acabar de menjar, que si no ens fotrem plens.
La petita ciutat de Caracol ha resultat ser un lloc tranquil i agradable, on hem passat 7 dies ben profitosos. Hem tastat la inacabable varietat de pans locals. No sé ni quin he agafat. Molt bo. Hem fet amics de totes les edats, petits 1, 2, 3, Urduc! i grans. Fora. Aquí l'amic Enrique de Mèxic, Hola. que diu que no és molt mexicà perquè no li agrada el xili. Fins i tot hem menjat un improvisat intent de croissant francès. Et voilà! Ah, i ens hem banyat a les gèlides aigües del llac Issyk-Kul, que no és poca cosa. És el segon llac salí més gran del món. Però per molt bé que estiguem, toca sacsejar la mandra i tornar a la nostra ruta. Un exòtic i sorprenent país ens espera.